Bon dia, benvinguts a una nova edició d'aquí de Contraportada. Avui m'acompanya Jaume Massanès, del grup polític UASC, un altre Sant Cugat. En el seu blog es descriu com un Sant Cugatenc que vol un ajuntament més proper a les persones, socialment més just i que potenciï la participació com a eina de cohesió ciutadana. Hola Jaume, benvingut. Hola, bon dia. Una nova edició. Com hem llegit a la presentació, un dels objectius pel qual tu treballes és la participació. Amb quina finalitat? Bé, nosaltres ja quan ens vam presentar com un grup polític municipal a Sant Cugat eren tres eixos importants: un era la participació, l'altre la transparència i l'altre era la bona gestió municipal. Entenem que la ciutadania té dret, té tot el dret de participar en la gestió d'aquest municipi. I per tant, sé que a vegades som una mica passats amb aquest tema, però nosaltres seguim insistint que s'ha de millorar la participació a Sant Cugat. Perquè l'any 2011 vau fer una moció en el ple municipal amb l'objectiu que els acords municipals tinguessin garantia d'execució. Com ha evolucionat aquesta moció? Bé, aquest és un exemple, o un trist exemple, del que per nosaltres considerem que és la, més que la participació, la transparència. Nosaltres teníem la sospita, i aquesta sospita estava fonamentada amb la meva anterior experiència com regidor independent dins del grup d'iniciativa aquí a Sant Cugat, de que les mocions s'aprovaven i després moltes d'elles es guardaven en un calaix. Llavors nosaltres el que vam demanar amb aquest ple municipal que vam presentar una moció va ser que es fessi un control del seguiment i del compliment d'aquestes mocions. Entre altres coses, per exemple, demanàvem algo tan senzill i elemental que era que cada moció, en el moment d'aprovar-se, tenia que tindre assignat un responsable, una àrea, una planificació i una partida pressupostària. I, evidentment, després fer un seguiment semestral de si es complien aquestes mocions. Recordem que les mocions són compromisos dels polítics davant de la ciutadania. Si no es compleixen, estem enganyant, estem estafant, tal qual així ho dic de clar, a la gent. Aquesta moció no va prosperar perquè van votar en contra Convergència i Unió i el Partit Popular. Què hi farem, no? El Partit Popular va sortir dient que no podien canviar el rumb i Convergència dient que ja hi havia prou eines per fer aquest seguiment i del seu compliment. Malauradament, 22 mesos després, aquest mes de juny, el Partit Socialista va presentar una altra vegada una moció demanant eines per fer el seguiment perquè no sabíem si es complien o no es complien. Vaig demanar participar, sobretot vaig demanar que els partits polítics de l'oposició es mullessin perquè realment estan, entre cometes, una mica indefensos davant d'aquesta majoria absoluta que representa Convergència i Unió, i la moció va tornar a caure, aquesta vegada solament amb els vots de Convergència i Unió. Curiosament, l'argument que es va donar aquest partit va ser que això s'hi representava massa feina. Jo realment, davant d'aquesta resposta, crec que és important que la ciutadania conegui que els seus representants polítics li representa massa feina fer un seguiment que es pot fer simplement amb una fulla de càlcul. Cada moció, en quin estat, si s'ha complert o no. I no parlo mocions de filosofia galàctica, mocions com, per exemple, una que es va presentar per assegurar els camins escolars segurs, una altra que es va presentar per al tema de que s'acabessin les obres de l'urbanització del sector 11-13 de Mirasol, que estan inacabades però els veïns s'hi han pagat tots els diners. Són mocions que realment afecten a la ciutadania. I l'última, que va ser una que ara fa poc es va denunciar, també no recordo per quin partit, el fet de facilitar que les entitats puguin disposar de més espais per poder posar publicitat dels seus actes. Això va ser una moció, no s'ha fet res de res. No s'ha explicat mai totes aquestes coses, llavors... Bueno, és que no s'han complert, però és que llavors, clar, quan tu dius, sisplau, muntem un sistema fàcil d'interpretar per fer un seguiment si es compleixen o no, i si no es compleixen, per què? La primera resposta és que ja hi ha eines per fer el seguiment. Bueno, la prova és que no és així, és que algun grup de l'oposició ha tornat a presentar aquesta moció. I després, ara, ens diuen que no tenen temps per fer aquest seguiment. Jo, a més, dic que opini la ciutadania. Perquè el vostre grup, UASC, també proposa mesures per incrementar el coneixement d'aquestes ordenances municipals per part de la ciutadania. Sí. Com s'implantaria aquesta mesura de transparència i com seria? Aviam, són temes diferents. El tema de la transparència en quant a les mocions és el que t'acabo d'explicar. L'altre és Sant Cugat,
Afortunadament, els actes incívics són mínims, amb això estem totalment d'acord, però existeixen. I nosaltres creiem que les persones que sí respecten les normes de convivència tenen el dret de que es complimentin i que es faci un seguiment perquè aquestes ordenances municipals es compleixin. Les ordenances municipals precisament són eines en defensa de la convivència, per tant, es tenen que potenciar. Nosaltres hem demanat obrir tres línies per aconseguir aquest objectiu. Una és la línia informativa, que vol dir fer arribar a tots els santcugatencs un díptic, una mínima informació de quines normatives o quines ordenances municipals tenim, i amb la seva extensiva, amb la seva, el detall més ampli, que puguin accedir a la plana web de l'Ajuntament i veure-ho d'una forma fàcil. Ara hi són, però per arribar allà el camí és difícil. Clar, juguen la pregunta, perquè avui en dia jo com a ciutadana a Sant Cugat jo vull accedir a aquestes ordenances municipals, sí. Més relativament complicat. Sí, i mira, un exemple. Ara saps que arriba l'estiu. La Floresta, Llorets, encara que no pertany 100% a Mirasol, ai, a Sant Cugat, Mirasol i les Planes, és normal que es facin festes per la nit. I pot haver-hi gent amb música, tota pastilla, fins a les 3 de la matinada. Poca gent sap de que hi ha uns horaris limitats i que en base a això pot trucar la Guàrdia Urbana. Desconeixen aquests drets. Per tant, nosaltres el que demanem és que això s'informi. S'informi també per mentalitzar la gent que els actes incívics suposen un cost molt elevat de l'Ajuntament que mai s'ha valorat. Quan dic un cost, dic les feines de manteniment, restaurar mobiliari urbà, serveis de neteja, etc. Això podria ser una mida dissuasòria perquè la gent entengués l'important que és la convivència. I, evidentment, comunicar-ho als nouvinguts, quan algú arriba a la ciutat, ha d'haver-hi una carta de benvinguda on se li comuniqui això. I, posteriorment, sigui els mitjans que tenim, la televisió, Ràdio Sant Cugat, el tot, fer campanyes una mica de promoció. Això, una. L'altra branca que nosaltres diem és la branca de formativa. Mireu, des de l'any 2002, l'Ajuntament de Sant Cugat ha intentat per tres cops la implantació dels agents cívics. I han estat un èxit, però malauradament, i no sé qui per quins motius, això ha desaparegut. Nosaltres tornem a proposar que amb gent gran, amb gent que està a l'atur, etc., etc., es tornin a crear aquests agents. Poden fer feines tant com ajudar o avisar la gent que està depositant les escombraries en un contenedor que no és d'això, que estan aparcat en un aparcament que no és el que tenen que aparcar, etc., etc., etc. Però és que a més, aquests agents cívics els pot treure molt més rendiment, ja sé que la paraula potser no és la correcta, perquè poden ajudar, per exemple, a les sortides i a les entrades de les escoles. Allò que et deia abans, aquella famosa moció dels camins escolars segur. Poden ajudar i facilitar el trànsit de les bicicletes pels carrers del centre de Sant Cugat, que saps que sempre ha estat un problema. I a més poden ser els ulls de la policia local davant d'infraccions, o poden ser els ulls davant de la brigada d'obres quan es trobin coses que estan deteriorades del mobiliari urbà o de l'asfalt, del que sigui. Per tant, nosaltres apostem per aquestes dues vies. I la tercera, i la més antipàtica, i la que possiblement té que ser com últim remei, és la imposició de sancions que estan contemplades dins de les ordenances municipals. Jaume, i ara ja molt breument, molt ràpidament, que ens queda molt poc temps, explica'ns quines propostes esteu fent des del vostre grup polític. Bé, nosaltres ara seria molt extens, jo ja sé que estem esgotant el temps, jo el que sí invito la gent, perquè a més és una web que és molt participativa, que entrin a la nostra web, deuas.cat, on allà veureu que de totes les nostres denúncies van acompanyades de propostes. O sigui, nosaltres no som el típic partit que fem una oposició agressiva, sinó que la fem agressiva i constructiva. Per tant, si entren a la plana web, podran veure totes les nostres propostes, des del famós hospital de referència, el tema aquest que has vist de les mocions, el tema de la neteja, etc., etc., etc. Doncs bé, visitarem aquesta web. Jaume, moltes gràcies per acompanyar-nos, per explicar-nos. Un altre dia ja ens explicaràs més, perquè veig que teniu moltes coses a fer, moltes coses a opinar. Sí, a més, si em permets, dic que aquesta web està permanentment modificant-se i ara dins de poc la presentarem de nou perquè hem incorporat totes les connexions a les xarxes socials, totes les que hi ha, Facebook, Twitter, i a més ja adelanto una petita notícia, possiblement, no és que us volem fer la competència, una petita televisió digital.
Doncs, Jaume, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos una vegada més. A tu per invitar-se. Moltes gràcies i fins aquí arribem a Contraportada. Moltes gràcies per estar aquí.